Bé, jo crec que per recordar, per començar a escalfar el debat, recordar que hem començat amb la primera trajectòria política de Jordi Soler al PSU. Aquí hi haurien les característiques de la seva personalitat, més enllà de la personalitat ideològica, la personalitat en el sentit més ample de la paraula, com ho plantejava Salvador Giner, doncs sí, la seva, per tant, capacitat de raonar, criticar, adoptar una posició diferenciada sobre la política del PSUC i del PC a l'època, el que li portarà la discrepància, el seu retorn a Catalunya, no un retorn per acomodar-se a una vida més tranquil·la, sinó més aviat per tot el contrari. Estic fent una mica de resum a veure si algú s'anima a aixecar el braç. I després de passar, vinga, posaré un primer element de debat. Després de passar, no ho ha citat en Jordi Borges, sento que no estigui aquí de puntetes per anem-ho a dir així, la vigilància, no sé si molt des de fora del procés de crisi del PSUC de la primavera del 67, repeteixo, llàstima que no estigui Jordi Borges aquí perquè en podríem parlar d'alguna qüestió, apareix de cop i volta la reaparició política al 68, jo crec que és en realitat abans, amb els fets del gener del 69, més mal que no hi ha cap xetxo dins la sala perquè ens expliquin alguna cosa, i després la fundació de Bandera Roja. Aquesta era el primer corpus de la sessió, després l'impacte que produeix com a debat cultural i polític, molt difícil destriar el tema, amb el llibre sobre catalanisme i revolució burgesa. Repeteixo, aquí jo només que he fet és intentar fer resum i, per tant, ja em demana la paraula, algú més demana la paraula, fem una primera ronda. Jo penso que de cara al tema de Bandera Roja, tal vegada s'ha de tenir en compte tres factors. Un, tu ho has dit, la crisi del PSUC del 77 amb el grup Unitat. Això es viu molt... 67, es viu molt més que el tema Claudín. I no té res a veure. Es viu molt més perquè afecta tota l'organització universitària i una part de l'obrera a Barcelona. I per tant, hi és una crisi, diguem-ne, no de direcció, al contrari, amb algun dirigent però amb molta base. I per tant, diguem-ne, el partit queda molt tocat. I segonament, l'impacte successiu del maig francès i de Praga, agost del 68. És a dir, l'entrada dels soviètics a Praga i la liquidació de l'experiència, diguem-ne, txeca i el que significa. Llavors, aquests tres factors, diguem-ne, obren una nova època en les esquerres. No solament aquí, també a França, però és la combinació d'això. Perquè, clar, cal veure que en aquest moment el PSUC encara està clarament, és el primer moment que el PC i el PSUC fan un peró a l'actuació dels soviètics, cosa que jo me'n recordo les reaccions d'alguns vells militants del PSUC, i no vull dir noms, davant del que va ser l'entrada dels soviètics a Praga. Diu, això s'ha acabat, ja podem plegar. Diu, això és la mort del partit. Per tant, és a dir, té un impacte molt gran, i llavors crea un terreny en el qual s'entén opcions com el que serà Bandera Roja. Però així també entens el PCML i entens tot l'esquerranisme. Sí, no, et dono la paraula, però no és el mateix. L'impacte de ML aquí a Catalunya és molt limitat, molt reduït. I l'impacte dins del PSUC, no sé si algun, zero. La crisi del 67, de la primavera del 67, és molt més profunda. Després, el que d'aquesta crisi sortís una organització
que se'n va per los cerros de Úbeda buscant la guerra és una altra cosa, però la crisi és molt profunda. I jo ho treia a col·lació perquè sí que recordo, a Jordi Soler no, però a Jordi Borja acostant-se al grup Unitat. Aquí tenim una discussió si va participar o no participar, però en fi és un tema de debat. Demà li pots preguntar. No, si ja no, jo dic que sí i ell diu que no, però és igual, no ens en sortim d'aquí. Acostant-se al grup d'Unitat i, per tant, veient una primera gran crisi del que fins ara ha estat el seu referent de partit, perquè, efectivament, el Jordi Soler no s'ha anat del partit perquè hagi fet fracció, sinó perquè ha entrat en dissensió, però ara, a més de la dissensió, ve una dissensió col·lectiva. Perdó, demanaban la paraula allà. Me ha sorprendido que no se ha mencionado al FOC. Casi de pasada alguien ha hablado de Felipe por ahí. El FOC llegó a ser los años 60 y tantos a 69, que desapareció, un partido con una fuerte implantación obrera. Llegó a tener el control de la local de Comisión Obrera de Barcelona y no se ha mencionado en absoluto. Después quisiera a ver si podéis establecer una continuidad. Iniciativa por Cataluña es la continuidad evidente del PSUC de aquel momento, aunque hay un PSUC por ahí extraño todavía funcionando, ¿no? Y el PSC tampoco sé muy claro de quién es la continuidad, pero se corre por ahí la voz de que los votantes obreros de Cataluña se han quedado huérfanos de partido. Y quiero referir una anécdota que podía servir como introducción. La anécdota fue una reunión de la local de Comisiones Obreras de Barcelona en la cual se hablaba andaluz como lengua franca, ¿no? Y en la que se votó la participación de Comisiones Obreras en la campaña Volem Bisbes Catalans. ¿Eso fue algo de lo que iba a pasar después o no? Gracias. Qui? No, jo no... I amb el Fox no té relació amb el Soletura i per tant jo no n'he parlat. Jo sí tenia molta relació amb ell, però no... Diem més aviat, en tot cas podia ser, quan parlessin de bandera roja, la pregunta que jo podria fer per algú que l'estudiés, i formulés una hipòtesi més sòlida, és quan el foc desapareix hi ha un món, que són els comitès de barrios i els comitès, diguem, els sectors i d'això d'aquí, el que la gent, el mateix tipus de gent és el que entra a bandera roja. No les mateixes persones, sinó el mateix tipus de gent. Que era el sector que prospectava, en aquesta època, la paraula prospectar vol dir que intentaven que s'afiliés, però com ne dèiem, que prospectàvem en l'any 68-69, que era una població que volia més activisme, consignes clares, i després parlar del món i de tot. O sigui, per dalt i per baix. Perdó, i un altre tipus de gent, quan hi ha aquesta fagocitació i la desaparició gairebé caïnita del foc, el 69, que se'n va a l'espai trotskista. Molts d'ells allò formen part de la Lliga Comunista Revolucionària i encara d'altres allò aniran al que serà els xesxos, o sigui que hi ha una... Algun. Alguna Els blocs són PCI i plataformes anticapitalistes. Multidireccional. Són les plataformes anticapitalistes que n'hi han a parar al final a la CNT, i que hi ha un sector obrer, diguem, molt preparat, amb força, i després alguns intel·lectuals que volen dirigir els obrers i que se'ls ventilen després de fer el primer. Ràpidament. Sí que hi ha una cosa que potser s'ha equivocat, crec, respecte a lo de comissions obreres. Comissions obreres al 67, el que crida és a participar a la manifestació de l'11 de setembre. No a la campanya de bisbes catalans. El 68, segur. El 68 és la primera declaració de bisbes catalans, ho dubto. No, bisbes catalans no, ni parlar. Però en canvi, 11 de setembre sí, que a més crea una gran... No hi podeu discutir perquè allí era. És que allí era. Bisbes catalans...
Químic de Sarrià. Context de la campanya. Va ser una reunió en l'Institut Químic de Sarrià. Anaven aquí, anaven a Sant Pau del Camp, etc. Aquella va ser en l'Institut Químic de Sarrià. Estava present jo. Anem a veure, no és res incongruent. Anem a veure, Comissions Obreres, en aquest moment en el que tu estàs parlant, es concebeix com un moviment sociopolític, és a dir, una cosa que fa política i que des del 68 ha decidit intervenir en la qüestió nacional, en la política catalanista també. Vull dir, això. Llavors, per el tema d'espais socials que es comparteixen, jo et diré un centre concret. Un centre concret que és una base de... No, l'Escola Professional del Clot. Aquest és compartit. Aquest és compartit. Que és base del FOC, que és base del PCI i que és base també de Bandera, amb Pujades, que era professor, i el Manel Ludevit, no me'n recordo si ho era. L'Escola Professional del Clot. Llavors sí que efectivament hi ha aquests espais comuns. Clar, aquí hi ha una qüestió, hi hauria una... Què podien tenir en comú la militància FOC, la militància Bandera i a diferència de la militància SUC? La militància SUC era una militància de partit molt tancat, una militància jerarquitzada. Home, sí, era una militància jerarquitzada. La dinàmica que heu explicat de Bandera, vist des de fora, és més movimentista, més de moviment. I la dinàmica FOC també era més de moviment. I per tant, això era quelcom que atreia. Sí, atreia generacions noves. La militància SUC podia tenir una major atracció grupal o individual, mentre que la militància FOC i la militància Bandera, el fet FOC i el fet Bandera, són molt generacionals. Hi ha un trencament generacional. La Teresa Ara donaran el... Hi ha molt de trencament generacional. A mi em sembla que una de les característiques de Bandera era el seu poc obrerisme. És a dir, jo tinc com la sensació que l'estructura SUC, diguem-ne, tenia molt clar que la classe dirigent era la classe treballadora, diguem-ne, des del punt de vista del conceptual. Els grups dits esquerrans, com el mateix Bandera Roja, acostumaven a tenir una base o una dependència o una admiració pel que fa als nostres sectors més professionals universitaris amb el fet de l'obrer, diguem-ne. Tots coneixíem en aquells moments quantitat de nois i noies que anaven a les fàbriques o que anaven als barris obrers una mica com per participar en allò que en dèiem la revolució, per entendre'ns. I jo tinc com molt la sensació que Bandera Roja, aquest element més obrerista, diguem-ne, estava com molt matitzat o molt apagat. De fet, jo crec que, entre altres moltes raons, quan Bandera Roja entra en crisi, que entra en crisi fonamentalment, suposo que sortirà demà, quan una part de Bandera Roja, la més nombrosa, fa l'opció d'entrar al SUC, previ a aquesta opció, sí que un element de divisió dintre de Bandera Roja era el sector obrerista que recuperava, diguem-ne, la concepció dels obrers com a lideratge per fer el canvi, per fer la revolució. I em sembla que aquí dona una característica especial al que és Bandera Roja. En relació amb l'últim tema, sobre el tema de catalanisme i revolució burgesa, com ha dit l'Isidre, em sembla, a la pròleg de la segona edició en castellà, que jo per casualitat aquests dies el tenia a les mans, el Jordi es planteja si val la pena reeditar el llibre. I això ho expressa molt i n'hi tinc molts dubtes. Possiblement aquest llibre s'hauria de revisar, però amb aquesta idea de dir ni en tinc ganes ni em sembla que serà útil fer-ho.
I per això, tal com ha dit el Pancho, Borja de Riquer, catedràtic, i per això amb aquest pròleg ell recupera o fa referència a molts llibres, sobretot d'historiadors, com has dit tu, amb el qual en aquest període del 67 al 74 han sortit moltes investigacions sobre el tema, sobretot del tema de la revolució burgesa, etc. Llavors el Jordi, jo crec, justifica però al mateix temps complementa coses que o bé desconeixia o bé no les havia estudiat i que per tant no les podia tenir en compte. Però amb aquest mateix pròleg jo crec que hi ha una última part que lidera el Pancho que a mi em sembla que té interès no tant pel llibre en si, sinó que em sembla que és una constant del Jordi, que és la idea de dir que tot es pot revisar. És a dir, la idea de no caure en un dogmatisme, en aquest sentit, que en un moment determinat un pot ser dogmàtic o pot ser més sectari o pot ser més, com diria jo, més esquemàtic o pot ser més parcial o el que sigui, però que en tot cas reivindica el dret de l'intel·lectual i del pensador per anar modificant els seus plantejaments en funció de tenir en compte nous elements que et pot aportar un context determinat. I a mi em sembla que l'últim paràgraf del pròleg aquest de la segona edició en castellà és molt explícit en aquest sentit i que em sembla que es manté al llarg, diguem-ne, de la reflexió política del Jordi. Jaime. A la sala no l'ha aixecat ningú, no? Només volia dir una cosa sobre el tema del llibre de Catalanisme i Revolució Burgesa, que és un llibre que té uns orígens el Borja de Riquer sí que ha fet menció justament al llibret del Problema Nacional Català. El Problema Nacional Català és un llibret escrit al 99% per Pere Ardiaca. Té un origen que no es coneix gairebé, no? El 99% del text és de Pere Ardiaca, corregit per Francesc Vicens i per Soler. I tenim les correccions dels dos. La segona part per Soler i la primera part per Francesc Vicens. Fontana i Termes no opinen sobre la primera part, opinen sobre la segona. Opinen sobre la segona part. I la segona part, Termes fins i tot escriu un informe dient que estupendo. Després el criticarà 4 anys després, però bueno, això són historietes i no sé què. Però jo crec que aquell és un llibret que té una causa, té un motiu, té una elaboració molt complicada, ara no és la seu, però té el seu mèrit, jo crec que té el seu mèrit, fins i tot té el seu mèrit a Pere Ardiaca. Jo crec que Pere Ardiaca era un home del seu temps, una persona amb poca formació, un autodidacta, però crec que fins i tot com a autodidacta té el seu mèrit haver escrit aquella cosa, sobretot la primera part, perquè la primera part és la part fonamental, no la segona, no ens equivoquem. Jo crec que la primera part que acaba en Prat de la Riba és la part fonamental, perquè allí hi ha la part en la qual es basa Catalanisme i Revolució Burgesa, no la segona part. La segona part no surt al 63-64, la segona part surt al 67, publicada. La segona part la va escriure Pere Ardiaca, igualment, la va corregir en el 64, va ser l'última tasca definitiva de Jordi Soler-Tura al 64. A l'abril del 64 Jordi Soler-Tura corregeix la segona part. I dins del limbo que deia, va ser l'última tasca de partit que va fer. Però va quedar enterrada pel problema de la crisi Claudine-Sempron. És un tema molt llarg, és a dir, passa per Termes, per Fontana, li diuen molt bé, la segona part està molt bé, però després comença la crisi Claudine, els intel·lectuals de Barcelona trenquen la relació amb la direcció durant un any es trenca la relació i no surt la segona part. La segona part sortirà molt després. Però jo volia dir una cosa.
Jo crec que sobre el tema de catalanisme i revolució burgesa, crec que l'article més important és l'article de taula de canvi. L'article de taula de canvi, que és un article en el qual, que comença, ara recordo, que comença la primera frase, si no recordo malament, dient una cosa així com no tenim elements per formular, ara com ara, no tenim elements per formular una posició definitiva sobre el tema de la revolució burgesa. Hem d'aprofunditzar. Diu una cosa així, més o menys. La primera, que estic molt insatisfet. En aquest moment, jo mateix, perquè hem d'aprofunditzar. És a dir, no es retracta, en aquell article no es retracta, sí, aquí el teniu, el primer paràgraf diu una cosa així. No es retracta, sí, diu, aviam, el debat, sí, i diu... La segona pàgina, penso que és... Sí, la segona pàgina... Això és una tècnica molt antiga. Crec que el fet diu, sí, ara no el trobo, però diu una cosa així, que suspèn el judici. La posició, en definitiva, suspèn el judici a l'article de... Però no es retracta, tampoc, no es retracta. I sobretot hi ha una cosa que és el debat amb Termes, Josep Termes, l'historiador, no? És a dir, suspèn el judici sobre la revolució burgesa, però de cap de les maneres s'adhereix al judici de Termes sobre l'origen del catalanisme com a fenomen popular, d'arrels populars. El tracta molt bé a Termes, són amics, en aquest article diu Termes aporta moltes coses, no sé què, però no diu que té raó. I jo estic convençut que ell creia que no en tenia, que era una teoria, és a dir, suspèn el judici, però no es reformula de cap de les maneres, ni rectifica. El que passa és que després, i allà és el tema, que aquest article surt al 76, després la vida de Soler donarà un tomb, és a dir, no tindrà el temps per tornar a agafar el tema del catalanisme. Entrarà a la política activa amb la qüestió de la Constituent, és a dir, deixarà fonamentalment el tema. Però l'últim judici quin és? Suspenem la qüestió de la revolució burgesa, però els orígens del catalanisme, en el fons, són burgesos. En el fons, sí, els orígens del catalanisme són burgesos. Després, ja veurem. Jo crec que és així. Molt bé. Ens queden 5 minuts, més o menys. Si algú que vol té alguna pregunta que li desassosiega, vol afegir una precisió. Una vegada que s'acaba l'hora. No sé qui ha dit que del foc van anar al Checho, no van. El Checho no va anar, i això t'ho puc dir ben bé, no va ningú del foc. Perquè el poble, ell diu que és català. Espontàniament. Doncs, en fi, jo crec que la sessió ha estat llarga i intensa i, per tant, us convido a seguir demà al matí a 9:45, que serem força puntuals com hem estat avui, perquè amb els temps dels altres ningú ha de jugar. Moltes gràcies.